Avui vull parlar d'alguna cosa que forma part de la nostra vida des de sempre. Ens agrada seure'ns al voltant d'una taula, compartir un plat, una conversa, un moment tranquil. És un gest senzill, però té un significat profund. Darrere de cada menjar compartit hi ha una història, una emoció i una manera d'entendre la vida. Els humans, en la majoria de cultures, acostumem a celebrar-ho tot al voltant de la taula. Hola de nou, estàs en Valencià en veu alta, el canal on t'ajudaré a parlar valencià amb fluïdesa, pas a pas, des del primer dia. Avui vas a escoltar un podcast per a millorar la teua capacitat auditiva i la teua comprensió. En moltes cultures, la taula és molt més que un moble. És un punt de trobada, un espai on ens mirem als ulls, on parlem del nostre dia, on riem, discutim, recordem i celebrem. El menjar és l'excusa, però l'important és la companyia, el temps que dediquem a estar junts, la sensació que durant una estona no importa res més. A Europa això és molt habitual. Ens reunim per a celebrar aniversaris, festes, diumenges en família, dinars llargs que s'allarguen amb cafè, postres i conversa. La taula es converteix en un lloc on el temps sembla anar més a poc, on les presses desapareixen i on tot se sent un poc més pròxim. De vegades no recordem què vam menjar en aquella ocasió especial, però sí que recordem amb qui vam menjar, de què vam parlar i què vam sentir. Al món musulmà també és un ritual molt fort. Trencar el dejuni junts, compartir plats grans, passar el menjar de mà en mà. Crea una sensació d'unitat, de respecte i de comunitat. No és només menjar, és un acte espiritual, social i emocional al mateix temps. Cada gest té un significat, cada plat té una història, cada reunió reforça la identitat del grup. En Àfrica, en Àsia o en Amèrica passa una cosa semblant. Canvien els sabors, canvien els ingredients, canvien els costums, però la idea és la mateixa. Reunir-se al voltant de l'aliment per a reforçar els vincles. En alguns llocs es menja a terra, en altres al voltant del foc, en altres en taules baixes o taules grans, però sempre junts, sempre compartint. La forma canvia, però la intenció és universal. Fins i tot en cultures on no existeix la taula tal i com l'entenem nosaltres, el gest continua sent igual de poderós. La gent s'asseu en cercle, reparteix el menjar, conversa, riu, escolta. El format canvia, però el ritual es manté. És una manera de dir estic amb tu, t'acompanye. Formem part del mateix. Per què fem això? Perquè menjar junts ens connecta. Ens fa sentir part d'un grup. Ens recorda que no estem sols. Ens ajuda a crear records i a mantindre vives les nostres tradicions. És un acte senzill, però ple de significat.
Quan compartim menjar, compartim temps, emocions, històries, silencis i mirades. Compartim vida. I pot ser per això, quan pensem en moments importants, quasi sempre apareix una taula. Un menjar especial, un sopar amb amics, una trobada familiar, un plat que ens recorda algú. La taula és un escenari on passen coses importants, encara que siguen menudes, encara que semblen normals. Penses que en els últims anys s'està perdent aquest costum? Segurament no. Segurament continuem celebrant igual. Però què passa en el dia a dia? Antigament, el menjar era un acte familiar. Sempre es menjava tots junts. Era una falta de respecte no esperar algun membre de la família a l'hora de dinar. Amb el nostre nou estil de vida, no creus que s'està perdent? Molta gent no menja a casa. Altres tenen horaris diferents. Els menjars precuinats i els menjars per a emportar també tenen la seva influència. Els mòbils damunt la taula estan acabant amb tot. Imagina una escena dels anys 80 d'una família menjant tots junts el seu plat de llegums. Ara, imagina una altra escena, actual, de mitja família menjant qualsevol cosa precuinada mentre mira el mòbil. T'ho imagines? Què en penses? És un xicotet ritual que compartim en quasi tot el món. Una manera de dir t'escolte, et valore, vull estar amb tu. El menjar alimenta el cos, però la taula alimenta la relació. I potser per això hauríem de continuar repetint aquest gest, generació rere generació, cultura rere cultura, com si fora un llenguatge universal que tots entenem. Ara anem a fer una revisió important del vocabulari més destacat d'aquesta lliçó. Si necessites més temps per a assimilar cada concepte, pots parar el vídeo o tornar a veure la part que necessites. Al voltant. Al voltant significa en la zona que envolta alguna cosa o algú. Discutir. Discutir és parlar amb una altra persona quan no estàs d'acord i amb un to de crispació. Companyia. Estar en companyia és estar amb altres persones per a no estar sol. Sensació d'unitat. Tindre sensació d'unitat és sentir que tots formen un mateix grup. Identitat. La identitat és allò que fa que una persona o un grup siga qui és. Ingredients. Els ingredients són els aliments que utilitzes per a preparar un plat. Costums. Els costums són maneres habituals de fer les coses en una cultura. Vincles. Els vincles són les relacions que uneixen les persones. Intenció. La intenció és el motiu o el pla amb què fas alguna cosa. Universal. Universal significa que ocorre en totes les cultures o en tot el món. Connectar. Connectar és sentir proximitat i enteniment amb una altra persona.
Tradicions. Les tradicions són pràctiques que es repeteixen de generació en generació. Trobada. Una trobada familiar és una reunió de la família per a estar junts. Antigament. Antigament significa fa molt de temps, en èpoques passades. Precuinat. Un aliment precuinat és un aliment que ja ve preparat i només cal calfar-lo. Influència. La influència és la capacitat de canviar com pensa o actua algú. Ritual. Un ritual és una acció que es repeteix sempre igual i té un significat especial. Valorar. Valorar és reconèixer la importància o el valor d'alguna cosa o d'algú. Generació. Una generació és un grup de persones nascudes en la mateixa època. Fins ací el vídeo d'avui. Pots escoltar-lo més vegades canviant la velocitat, mirant o sense mirar els subtítols. Adapta el vídeo al teu nivell per a que l'aprenentatge siga més efectiu. La constància és la clau. Ens veiem en el proper vídeo.